La Comissió Extraordinària de Comptes i Economia de l'Ajuntament de Palma ha aprovat l'aval del crèdit de 30 milions d'euros que haurà de demanar l'empresa pública del Palau de Congressos per poder continuar les obres. Ha estat amb els vots del Partit Socialista i del Partit Popular. No hi ha comparegut cap representant del Bloc ni d'Unió Mallorquina. De fet, a les dues formacions hi ha discrepàncies internes sobre aquesta operació financera. L'acord s'ha aprovat amb tres esmenes del Partit Popular, a les quals el PSOE ha donat suport. En destaca la petició que sigui el nou gestor del Palau el que acabi pagant els interessos que genera l'aval d'aquests 30 milions. Això no suposa un endeutament de l'Ajuntament de Palma, que ha de quedar molt clar, que només avala a l'entitat Palau de Congressos perquè ella s'endeuti i via cànon pugui rescabalar tant l'amortització com els interessos d'aquest préstec. És una prioritat que les obres se puguin acabar quant abans millor. Aquesta és la millor sortida que hem xerrat entre totes les parts.